Penso que sempre que s'inaugura algo és un dia il·lusionant i d'alegria, de treball, perquè tot això porta un treball, i d'il·lusió. I l'alcalde li posa passió a tot el que fa, perquè s'ho creu i perquè realment entenc que el poble volia que la Casa del Pou tinguera una utilitat digna. Des de la Diputació, com no pot ser d'una altra forma, intentem, conforme ha dit ell, intentem ajudar a tots els ajuntaments menuts, que són els que més necessitats tenen, perquè les poblacions més grans, els grans impostos, les infraestructures són més viables, però els pobles que paguen els mateixos impostos tenen que tindre les mateixes infraestructures dignes. Avui, amb la inauguració de la Casa del Pou, del nou museu etnològic, culminem un treball de molts anys. Concretament, fa 12 anys que vam iniciar este nou projecte. Esta Casa del Pou podem dir que és el fruit d'homes i dones del nostre poble, de moltes il·lusions i de les implicacions de la gent que va participar en els tallers que van fer el seu projecte. I van donar com a resultat un nou espai museístic on s'aprofita la planta baixa, es creen noves sales, es recupera la torre i es fa un edifici accessible. I després de tot, que no era poc, venia lo difícil. Com diguem per ací, i en molts llocs, calia vestir el sant. Quin museu volíem? O millor dit, què era allò que estàvem segurs que no volíem. I no volíem allò que es diu l'horror vacui. No volíem abigarrar les parets, no volíem posar objectes i més objectes. Volíem un museu que parli dels orígens, que parli dels arrels, que parli de la nostra història més recent, que ha anat configurant-nos com a poble i fer-ho amb les noves tecnologies i amb un discurs expositiu, actual i innovador.